Podem fer una altra lectura del 27 de setembre. Quina? L'independentisme va guanyar àmpliament i per majoria absoluta del Parlament les eleccions, cert, però va perdre el plebiscit perquè no té el 50,1% dels vots. Doncs no es pot fer aquesta lectura. Per què? A criteri meu. Perquè recordi, això ho vaig repetir, no sé si 10, 100 o potser fins i tot 1000 vegades abans de les eleccions, perquè m'ho preguntaven contínuament, jo vaig dir, escolteu, si volen que comptem vots i que per tant sigui un plebiscit pur, que ens deixin fer un referèndum una vegada per totes. Que en el referèndum es compten vots, es compten sís i es compten nos. Però com que no ens deixen més remei, ni cap altra via, que comptar diputats i diputades i fer-ho a través d'unes eleccions, per resoldre la qüestió fonamental que hi ha en aquest país de si hem de tirar cap a l'estat català independent o no, doncs escolti'm, en les eleccions es compten diputats i diputades. També és cert, ja li dic jo mateix, i no ho dic jo sola, ho dic jo, i ho diu molta gent de Junts pel Sí, i ho diu la CUP, que no havent passat del 50% dels vots, no podem culminar aquest procés. Però que no el puguem culminar no vol dir que no es pugui iniciar tot aquest procés i portar-lo fins a un punt en què a través d'un últim referèndum en algun moment se sàpiga si en aquest país, en les condicions que hi haurà en aquell moment, i hem previst uns 18 mesos aproximadament, puguem tenir la majoria definitiva o no. Aquest mandat sí que el tenim. I jo com a president, que des del primer dia vaig actuar prenent decisions, com vostè sap, no fàcils, escoltant el que passava en el carrer, amb les grans manifestacions, escoltant a la gent, etc., i posant les urnes. I si un president posa les urnes i després no fa cas del mandat de les urnes, llavors sí que ha de plegar. Aleshores sí que ha de plegar. Pensi una cosa, és més important, senyor Cuní, el que no diu que no pas el que diu. Ara li posaré uns quants exemples. Anem a l'ideari de la CUP, no? Que és el que vostè m'està preguntant, no? Vostè ha llegit algun punt d'aquella declaració aprovada pel Parlament de Catalunya que va fer tant enrenou que digui que s'ha de sortir de la Unió Europea? Ho ha llegit això vostè? No, però sé que un grup important d'ambaixadors de països de la Unió Europea ho han rebut com una declaració de reacció inversemblant. Això sí que ho sé. Miri, segurament hi ha llocs on aquesta resolució no ha agradat, no li nego. Però ara estem analitzant el contingut de la declaració, no l'estètica de la declaració. Perquè en aquest país ens perdem gairebé sempre per l'estètica i ens oblidem gairebé sempre dels continguts reals. Jo li parlo de continguts, no de si és més bonic o és menys bonic. De continguts. Diu la resolució que sortirem de la UE que és una norma bàsica de la CUP? Oi que no ho diu? No, esperi un moment. Diu la resolució del Parlament que sortirem de l'euro, que és un altre punt programàtic de la CUP? Tampoc ho diu. Diu la declaració que hi haurà una declaració unilateral d'independència, que per cert és el que preocupava més en aquestes ambaixades que vostè diu, en aquestes cancelleries, a part important dels sectors econòmics, etc. Ho diu la resolució? No ho diu. En canvi, diu la resolució que es negociarà amb l'estat espanyol i amb la Unió Europea? Cosa que, per cert, no era precisament l'ideari inicial de la CUP. Això sí que ho diu. I diu pactar vol dir desobeir, no ens enganyem. No, senyor, no necessàriament. No necessàriament. Miri, què vol dir desobeir? Per exemple, li posaré un cas concret, no? Que tots recordarem, aquest va ser sonat el 9 de novembre de l'any passat, del 2014. Segons l'estat espanyol, jo vaig desobeir. I la vicepresidenta del moment, la Joana Ortega, també va desobeir. I la consellera d'Ensenyament, la Irene Rigau, també va desobeir. Oi que és així? I prova de que, segons ells, varen desobeir, estem encausats per la via penal i ens intenten enforquillar, deixi'm utilitzar un llenguatge col·loquial, ens intenten enforquillar a base d'inhabilitar-nos o, eventualment, de ficar-nos a la presó. Poca broma, no estem parlant de fer pessigolles, estem parlant d'enforquillar-nos. Per tant, segons l'estat espanyol, vàrem desobeir. Segons la població catalana, vàrem desobeir? Segons els 2.350.000 persones que van anar aquell dia i els dies següents a posar la seva papereta a la urna, vàrem desobeir? I segons tota aquella gent a Catalunya que diria que no a la independència i que mereixen exactament el mateix respecte que els que diem que sí, i que diuen que s'ha de fer un referèndum en aquest país, encara que ells dirien que no, tots aquests pensen que vam desobeir? Per tant, això de la desobediència, senyor Cuní, doncs depèn.
Depèn de com tu miris. Ara, si vostè el que em diu, que això ens ho diu molta gent, vostès tenen com a norma saltar-se el marc legal? No. I prova d'això és que a hores d'ara no ens l'hem saltat ni un sol cop. Li diré més. Se l'ha saltat més el govern espanyol, que presumeix sempre de marcs legals, que no pas el govern de Catalunya presidit per mi. Molt bé. Més ells que nosaltres. Per tant, que no se'n jutgi per suposades intencions de no sé què. Que es jutgi sobre fets reals un cop més. I els fets reals són els que són. Vostè em dirà, escolti'm, però aquesta resolució del Parlament acaba dient que el Tribunal Constitucional, per exemple, no té legitimitat a Catalunya. Preguntem al poble de Catalunya quina legitimitat li donen al Tribunal Constitucional després de la sentència del Tribunal, d'aquest mateix Tribunal de juny del 2010. No n'hi dona cap, senyor Cuní. La majoria de la gent d'aquest país ja no li dona cap legitimitat. Per tant, que el Parlament faci una declaració política en aquest sentit, dient, escolti'm, iniciem el procés. Iniciem el procés. Considerem que el Tribunal Constitucional, després d'aquella sentència, no té legitimitat a Catalunya. Les normes del Parlament de Catalunya en l'àmbit social, per ajudar la gent que ho passa malament, la més vulnerable i la que més ho necessita, són normes d'obligat compliment per part del govern de Catalunya. Doncs, escolti'm, després d'un mandat a favor de la independència en el Parlament de Catalunya, sortit de les urnes amb 4 milions de vots, el Parlament ha de fer alguna cosa, No pot quedar-se contemplant les musaranyes. Que això es pagui, si no hi ha prous diners, que no hi són, com vostè m'ha estat matent ara, que es deixi de pagar el deute. Això no es pot fer. Els hi diuen que no es pot fer? Sí, se'ls hi diu clarament. S'ho empassaran? No es pot fer. És que no és un problema de si s'ho empassen o no. No es tracta de que s'ho empassin. És un problema que encara que ho diguem, no ho podrem fer. Sap per què? Entre d'altres coses. Primer, perquè els deutes són deutes. Desgraciadament ho sabem, en sentit contrari, perquè se'ns deu un munt de diners des de Madrid que no ens paguen, des de fa 4 o 5 anys. I ja no li parlo del dèficit fiscal, que ja és una altra història, no? Però després hi ha una altra... No és només perquè els deutes són els deutes, no? Sinó perquè qui recapta els diners que gasta la Generalitat de Catalunya o que inverteix la Generalitat de Catalunya? Els recaptem nosaltres? Som els amos de la caixa nosaltres? Oi que no? És l'estat espanyol, no? És el Ministeri d'Hisenda. Doncs escolti'm, com que són ells els que recapten els diners, la cosa funciona de la següent manera. Ells recapten els diners. Hi ha una llei que t'obliga a pagar amb una sèrie de prioritats. Una de les primeres prioritats és el deute. I si tu no el pagues, ells et deixen de transferir els diners i ho paguen ells per compte teva. Això funciona així. Molt bé, doncs atrapat... Per tant, ja em dirà vostè de què serveix... No, és evident que vostè, i quan dic vostè vull dir simplifico en la seva persona, el govern de la Generalitat com a institució, econòmicament, financerament, està atrapada. Això ja ho sabem. Com se surt? Li agraeixo l'expressió tan amable. No és veritat? Està ofegada. Bé, molt bé, però està ofegada... Posem-hi una mica d'humor. No, perfecte. És que crec que són compatibles les dues paraules. Està ofegada perquè no té... però atrapada perquè tampoc té marge. Té tota la raó. Està atrapada i ofegada. Les dues coses. Són això. Un pot estar ofegat, però diu, però no estic atrapat i negocio i em moc i me'n vaig a veure si algun veí em deixa alguna cosa. Tampoc no els deixen en els mercats. Per tant, també estan atrapats en aquest sentit. Exacte. Els instruments, ni la capacitat legal, ni els recursos per abordar aquests temes vol dir que depèn d'un altre, perquè aquests temes hi són sempre. Per tant, o els decideix vostè o els decidirà un altre per compte seva. I la batalla d'aquest país en aquest moment, i això ho compartim, és que ha arribat un punt en què ja ens hem cansat de que tot això ho decideixin uns altres, perquè considerem que ho decideixen en sentit contrari en els nostres interessos i drets col·lectius. Per tant, el que volem és que tot això que ens ha decidit l'estat espanyol durant moltes dècades, ara ho puguin decidir les institucions catalanes i que siguin jutjades aquestes institucions en el futur si ho fan bé o ho fan malament. I com que això ho compartim, no estem atrapats. Estem, diguem-ne, il·lusionats i sobretot molt compromesos en poder fer un canvi estructural a nivell de país i deixar-lo de tal manera que quan la gent en aquest país vagi a votar en el futur, si un dia la CUP té majoria en el Parlament de Catalunya per aplicar el seu programa, el puguin aplicar, si té majoria, que jo espero que no la tinguin, però si la tingués, que la puguin aplicar perquè fins i tot la CUP tingui els instruments que ara no tindria si arribés en el govern. I li dic la CUP, o qualsevol altre partit polític d'aquest país, que aspirés també a la Catalunya del futur, amb els instruments a la nostra mà, a decidir aquestes coses. Ara hi ha una campanya de les eleccions espanyoles, el 20 de desembre, no? Estem en plena campanya.
encara que no en parlem d'això, però vaja, ara en parlem. Suposo que en parlarem. Doncs estem en plena campanya. Quan es presenten els partits a Madrid, cadascú pot defensar el seu programa sobre totes aquestes coses. La dació en pagament, la factura energètica, les pensions, les polítiques de subsidis d'atur, els salaris mínims interprofessionals. No li estic parlant de teories abstractes, estic parlant d'aquestes coses. Allà no es plantegen si tenen els instruments, allà expliquen el seu programa, perquè ja saben que els instruments els tenen. Per tant, el que compartim il·lusionadament i amb molt compromís és com la nostra caixa d'eines ens permet fer la feina en aquest país i no haver de dependre de les decisions que es prenen a Madrid. I això ho comparteix la CUP i ho comparteix Junts pel Sí. Ara comparem-ho amb les altres regions d'Europa. La primera regió de l'Europa continental, fora el Regne Unit i fora Irlanda, la primera regió amb atracció de projectes d'inversió estrangera productiva és Catalunya. I miri que en l'Europa continental de regions n'hi ha un munt, Hi ha totes les Alemanyes, hi ha Holanda, hi ha Àustria, hi ha tot França, hi ha tot Itàlia, hi ha tota la resta d'Espanya, entre d'altres. Segons el Financial Times, la regió més atractiva per la inversió estrangera productiva en aquests darrers 2-3 anys ha sigut Catalunya. Però el Financial Times també li diu que prengui una altra decisió de pactar amb la CUP. Si parlem del Financial Times, també diu això. El Financial Times, senyor Cuní, diu que no li va agradar la resolució del Parlament de Catalunya, però no ha pogut jutjar un acord encara perquè no existeix l'acord. Quan hi hagi l'acord, aleshores el podrà jutjar. I quan hi hagi un govern a Catalunya definitiu, si hi ha investidura, podrà jutjar l'actuació d'aquest govern. La gent que vol la sobirania de Catalunya només té una carta per defensar-la, fins que Catalunya no arribi a ser un estat. I l'única carta es diu el vot. No n'hi ha cap més. L'Estat, per intentar enfonsar això, té tribunals. Tribunal Constitucional, fiscals, policies, el control de la caixa, el poder financer, les relacions internacionals. Però els que se'n volen sortir a Catalunya amb aquest projecte només tenen una carta i una força. Una, només una. Perquè de tot això que li he dit no tenen res, no tenim res. Però en canvi tenim la carta i la força del vot. Per això és tan important que aquest món que es va comprometre el 27 de setembre i que va donant al Parlament de Catalunya la seva primera majoria sobiranista des de feia moltes dècades, que ara entengui que si nosaltres no utilitzem l'única carta que tenim, els altres, les seves cartes, les utilitzaran sempre i en tot moment.